Tinc un dilema, no sé si entrevistar-te tu o el drac. Bueno, tots dos. A tots dos, sí, no? Sí, sí, jo també. Hola, drac. Hola. Què, es porta bé la gent o no? Sí, sí, sí. Algun nen té por. Això t'anava a preguntar, els espantes molt o no? Que els hi has fet ja? Hi ha alguns que s'ho passen molt divertit i altres que quan veuen, corren. No sé per què. Alguna cosa els hi has fet, segur. No, no. A mi me n'han parlat molt malament. A mi em van dir que esmorzes nens petits al matí. No, no, no. No, no segur? Ja no, ja no. Ja no? No. Ja t'has rehabilitat, no? Sí. Ah, bueno, no, que, no es menja nens. El que es menjava eren contes. Sí. Però això tampoc ho puc explicar gaire. Va passar que Sant Jordi el va trobar a la cova i per que no se'l mengés el drac, li va començar a explicar contes. Sí, molt guai. I van explicar tants contes que Sant Jordi es va convertir en contes. I el drac, amb un de vora llibres, li agradava tant que se'l va començar a menjar. No, però bueno, al final no l'explicaré, eh? No. No, no, no em siguis un spoiler, no, mana. Però el bo és que ara li agrada explicar contes a la gent. Sí, molt guai. I ara ja s'ha rehabilitat, ja no menja contes i li agrada explicar contes. Sí, nyam, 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 nyam. Bueno, vols un secret, drac? Sí. També hi ha gent que ens agrada explicar molts de contes. Ah, molt bé, sí, sí. És molt guai, és molt guai. Vius altres històries. Doncs sí, sí, aquest, per cert, soc Xavier Margenat, l'autor del llibre, i els dibuixos són molt macos, fets per Miguel Àngel Saura i editat per Edicions del Pirata. Sí, són molt guais. Sí, li agrada molt perquè surt ell dibuixat. Sí. I molt guais i molt pirates, no, també? Sí, sí, sí. Que bé, que bé, que bé. Mira, està vinguent nens aquí. Hola, nens. Hola. Soc el drac. Estan molt contents. Tothom té curiositat de veure un drac aquí que parla. Clar. I... sí. I que en tant, si em giro, t'es menja algun llibre. No, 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 no. No? No, ja no ho faig. Ei, para ja. No, tinc gana, tinc gana. Bueno, però hauràs d'aguantar. Pot ser una rosa, pots menjar. Vale, vale, guai, guai. Doncs moltes gràcies, Xavier. De res. Vigila aquest drac, que jo no sé, aquest drac a partir de les 2 del migdia, no sé jo de què pot ser capaç, eh? Sí, va vinguent la gana. Però aquests nens em portaran roses per menjar, segur. Eh que sí? Jo crec que sí. Bueno, bona diada a tots. Continuem passejant, també ens mullem, per què no dir-ho? I ara estem amb l'associació de la fibromiàlgia d'aquí de Salt, que si no recordo malament, em sembla que els vam entrevistar fa uns anyets i em sembla que vaig ser jo. Però bueno, no, no ho recordo. I tenim aquí una senyoreta molt maca que bueno, doncs ens parlarà, ens explicarà què fa per aquí i, bueno, i en què consisteix una miqueta això de l'associació. Hola, bon dia. Mireu, l'associació de fibromiàlgia es va fundar fa 6 anyets, val? I consisteix en associar-nos o d'alguna manera donar un cop de mà a la gent que té aquesta malaltia, no només fibromiàlgia, sinó també que té alguna malaltia crònica, que té o necessita de sociabilitzar-se, i d'alguna manera fem moltes activitats. Tenim una sèrie d'activitats, tant des de ioga, el qigong, activitat de l'aquagym, fem activitats de caminades, etc. Tenim una agenda una mica marcada setmanalment. I tenim, fins i tot tenim zumba, que el zumba és sense fer impacte i que tots una mica adaptat a nosaltres. Doncs moltes gràcies per haver-nos atès amb aquesta amabilitat i continueu treballant d'aquesta manera i sobretot aneu reivindicant que és el que fa falta. Moltes gràcies a vosaltres per tot. Hola, jo sóc la Neus dels Gegants. Mira, estem aquí a la paradeta de Sant Jordi, doncs mira, per donar a conèixer encara més els gegants i bueno, una mica de... portem una mica de tot, portem molta... molt de llibre infantil perquè, bueno, ja sabeu que els gegants els agraden molt als nens. Aquest any estrenem unes supertasses per fer un bon esmorzar. Mireu, mireu, hi ha els 6 gegants de sal, és novetat. I també portem les roses de goma eva, que també són molt xules. I aquí estem. Ah, i dir-vos que, si aviam si arriba, aquesta tarda els gegants sortiran i aquest any intentarem aquesta tarda que surtin els 4 gegants, en Roc, l'Afra, en Marcel i en Miquel. I ja està. I us esperem aquí a la paradeta. Jo avui no sé què passa, però tothom m'explica històries. No sé per què serà i em sembla que el Club Patinatge de Salt no serà l'excepció, no? No, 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 nosaltres no, sempre hem d'explicar alguna cosa. Pues què ens explicareu avui?
Doncs mira, nosaltres aquí a la parada tenim el llibre de l'autora Nerea López, es diu Ella i tu, i és un llibre que ha escrit una veïna nostra d'aquí de Salt, i la tenim en exclusiva aquí a la parada, i llavors es pot trobar també a la llibreria Geli. Però volem col·laborar també doncs, amb el veïnat, no? I amb ella, la veritat és que és un gran llibre, està ambientat a Girona, pots passejar pel Pont de Pedra o per llocs emblemàtics com el Bar River, no? És molt maco. Doncs ja ho sabeu, si voleu aquest llibre us podeu adreçar avui al Passeig Ciutat de Girona de Salt, a la parada del Club Patinatge Salt o, si no, a la llibreria Geli. Moltes gràcies, que tingueu una molt bona diada. A vosaltres, igualment. Ara sí que és veritat que farem això de vengo a vender mi libro. Ens trobem amb el senyor Robert Fàbregas, que bueno, ens explicarà unes quantes coses. No sé, Robert, quin llibre compraries tu d'aquí? Mira que és difícil, escollir-ne un. A veure, sense comptar el meu, que és el que més m'estimo, el somni de l'astrònom, hi ha Henry David Thoreau, que és el pare de l'ecologisme modern, segle XVIII, als Estats Units. Un altre que hem publicat, Edicions del Rerenmús, que és l'únic editorial saltenca, que això està bé recordar-ho, és La meva travessia dels Pirineus, es passa als anys 40, és l'últim viatge de Walter Benjamin, el filòsof alemany jueu, abans de suïcidar-se a Portbou. I llavors l'últim que també acabem de publicar és Plaquets, d'Agmor, que Agmor és un dels escriptors més importants de Catalunya, va morir el 2016, i fa una literatura molt contemporània. Però llavors també tenim la Júlia i la Francesca Laguarda, que són dos escriptores saltenques, que també tenen els seus llibres aquí. Un és aquest d'aquí, és Escriure l'aigua, de la Francesca. Venia, Francesca, cap aquí. La Francesca... Parla'ns del teu llibre. Aquí la tenim. Ara jo te vaig passant a les escriptores. Aquest llibre és un llibre gairebé submarí dels interiors de Venècia. És una història de 25 anys que ha quedat curta per mi. I, a més, les fotografies també són meves. O sigui que... Bon viatge a qui viatgi. Gràcies. I ara continuem, ja que hi som, amb la Júlia. La Júlia ens presenta també la seva primera novel·la. Petits moments. Petits moments. Fem-nos així una miqueta... Què vols que t'expliqui? Petits moments. Sí, explica'ns. Petits moments de la vida que... Vale. Que tothom té petits moments aquests a la vida, petits no? Aquests petits detalls, no? Que... Sí, aquests petits moments que et fan ser feliç, estones, no? Sí, O que et recorden coses que potser dius pel més oblidar, però bueno, forma part de la teva vida, no? I tant. I tothom que té una mica de sensibilitat, doncs li ha agradat. Què més vols que t'expliqui? Doncs que és la primera novel·la que escrius. Sí, com a llibre sí, però jo escric a la Farga. Jo tinc una secció fixa a la Farga, que sobretot llegiu-la, perquè és molt, molt bonica. Es diu Converses a mitja tarda. Converses a mitja tarda. Converses a mitja tarda. I jo vaig a buscar gent de Salt, que, de tota la vida, i vull que m'expliquin una mica coses de la seva vida, no de la seva feina ni qui són, no. El seu dia a dia de sí, la vida. Sí, com eren quan eren joves, com vivien la vida aquí de jove, i de moment ja n'he fet quatre, i la gent espera que surti la Farga per anar-la a buscar tu. La última Farga va sortir la Carme de la bodega, sí. I bueno, la vaig fer feliç, i a mi això em fa feliç, si faig feliç als altres, saps? Doncs, i així Júlia... anem. Moltes felicitats per la teva primera obra, per la secció a la revista La Farga, sí. A mitja tarda, i sobretot animar-te que continuïs escrivint. Amb en Robert sí. Ja no li dic això, perquè en Robert, no. Com continua escrivint, al final haurem de fer una biblioteca per ell. Però... Sí, al final farem una biblioteca Robert Fàbregas. Jo ja no dic res perquè les dones manen, ja ho has vist. Sí, i tant. Llavors, el que és important és, sobretot, que Rerenmús és l'única editorial saltenca. Exacte. Que publiquem autors saltencs. Mm-hmm. I esperem que per molts anys ho puguem fer. I tant que sí. Tot aquell saltenc que vulgui publicar un llibre, ja sap on s'ha d'adreçar. En Robert Fàbregas i Edicions del Rerenmús. Correcte. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. A vosaltres. Continuem a la parada de l'Estanco, que la veritat està ben farcida de llibres i a més ens han portat... Bueno, nosaltres ens han portat un autor, però em sembla que en vindran més, no, Anna? Sí, és així. Al matí ens ha vingut l'Edith Gómez, una autora d'aquí Salt. A les 4 de la tarda vindrà una altra autora, la Jennifer Moreno, que també és d'aquí Salt. I a les 7 del vespre vindrà la Raquel, que també és autora d'aquí Salt i que ha tret dos llibres.
Doncs moltes gràcies, Anna. Felicitats per tota l'activitat que esteu duent a terme en aquesta diada. I sobretot, moltes gràcies per continuar fomentant la lectura i la cultura. A vosaltres per venir. Ens trobem amb el senyor Jordi Vinyes, alcalde de Salt. Molt bon dia. Hola, molt bon dia, David. Jordi, portàvem 2 anys ja sense, pràcticament, sense diada de Sant Jordi, tot i la pluja. Com ho veus, això? Bé, home, jo crec que comentes, no? Portant 2 anys que pràcticament... Bueno, un any sense diada, l'any passat amb una diada que vam poder celebrar malgrat amb restriccions, i aquesta que en principi doncs, tenim, que és una diada en plena normalitat, i l'únic que hem d'esperar és que el temps ens acabi respectant. De moment va aguantant i esperem que durant la jornada d'avui doncs, el temps acabi de respectar-nos. Com valores la participació del teixit associatiu del municipi? Bé, com sempre, una resposta excel·lent. A Salt som un municipi amb entitats, associacions esportives, culturals, de gran calatge, i les entitats sempre responen amb aquestes cites de Sant Jordi. Doncs moltes gràcies, senyor Jordi Vinyes, per atendre'ns, com sempre, i la veritat, continuem gaudint de la jornada i que ho puguem continuar celebrant molts i molts anys. Moltes gràcies a vosaltres. Bon dia. Fet. El medi ambient i tot això, llavors per fer uns calés per després poder realitzar més activitats xules i els campaments. Uau, campaments, no? Aquest any sí que toca, no? Aquest any sí que toca, de veritat. L'any passat el vam poder fer, llavors l'any de la quarantena en vam poder fer, però molt curtets, per culpa del Covid, però sí, aquest any sí. Moltes gràcies, Pau, tio, i endavant. Merci, a vosaltres. Continuem voltant pel passeig Ciutat de Girona, i ara doncs, ens hem aturat amb la gent del Club Bàsquet Salt. Molt bon dia. Hola, bon dia, què tal? Tot i ploure, doncs estem aquí, venent les roses, venent llibres, i bueno, i gaudint de la diada. Ens destacaries algun llibre? Ara, pla, doncs, què vols que et diguin? No... Algun no, esport? Teniu algun esport? Va, ja que... No ho sé, no t'ho puc dir que, cap. Vale, o sigui... El que sí que m'agradaria destacar és que aquest any l'entitat fa 50 anys. Ah, això és important. I celebrarem el 50è aniversari, que probablement, bueno, ja suposo que ho anunciarem a les xarxes i allà on sigui. Farem una festa grossa el dia 18 de juny, allà al costat del pavelló, i que, bueno, que està tothom convidat a acompanyar-nos. Vale? Doncs queda dit, i nosaltres, en la que ens sigui possible, doncs, per allà ens hi passarem, no? A donar un tomb i enregistrar una miqueta doncs, la celebració del 50è aniversari del Club Bàsquet Salt. I, bueno, i per acabar, doncs, ja ho he vist, jugadors i jugadores del Club Bàsquet Salt, i ho direm així fluixet, perquè no s'enteri ningú. Al vostre president no li agrada la lectura. És veritat? Força veritat. Moltes gràcies. I a vosaltres. Gràcies. Ens trobem amb els amics, perquè són amics, som amics dels animals. Dels humans també o no? Sí, i tant, home, de tots. Doncs hem estat pràcticament 2 anys sense Sant Jordi. Com porteu aquesta diada, tot i la pluja? Pues home, tot i la pluja, de moment anem bastant bé. Si no es para la cosa i la pluja deixa que segueixi aguantant una miqueta, jo crec que bé. I què és el que poden trobar a la vostra paradeta? Uf, doncs tenen de tot. Mira, tenen de roses normals, roses de sabor, roses de xocolata, roses de caramel, detallets de bossetes per animals, com podeu veure, clauers, tenen de tot. Inclús tenim la paradeta al costat de l'adiestrador que ens ha vingut avui amb nosaltres, que ven llibres sobre animals, i bueno, i així a veure què tal va la cosa. De moment, molt bé. Moltes gràcies, Xavi, per atendre'ns i continueu gaudint de la diada. Molt bé, igualment. Hola, me llamo Sisa, soy mamá de un niño que va a la Peña Buenos Aires y muy contenta. Y aquí estamos con Sant Jordi. Estem amb l'Institut Salvador Sunyer, la veritat, un dels espais educatius, doncs, la veritat, amb més renom de la nostra vila. Molt bon dia. Hola, bon dia. Com et dius? Èlia Llinàs, som de l'Associació de Mares i Pares de l'Institut. I què, heu estat, doncs, 2 anyets sense Sant Jordi, amb ganes de tornar-hi, no? Sí, sí, teníem moltes ganes, llàstima del temps, però bé, estem contents i amb ganes de poder vendre roses i llibres. Tenim roses, llibres, fareu alguna activitat?
No, el que tenim nosaltres són llibres de segona mà, tant infantils, juvenils com d'adults, i les roses i algunes decoracions que ens han fet els alumnes, sobretot els del cicle de comerç, que hi ha un cicle formatiu de comerç i tal, i els hi serveix també una mica de pràctica per preparar aparador, fer inventari dels llibres venuts, etc. Doncs moltes gràcies, i com et deia a micro tancat abans, un dia sí que hem de quedar amb l'Associació de Pares i Mares, doncs, i parlar una miqueta del context de l'institut i dels alumnes i de més, et sembla? Perfecte, sí, per parlar una mica de la segregació i de la situació més enllà del nostre propi institut, una mica de la situació de Salt. Gràcies, sí. A vostè, doncs moltes gràcies. Vale, merci. La Zona Olé, una de les entitats amb més alegria de la nostra vila. Què tal, què feu per aquí? Pues molt bé, a veure si el dia ens deixa vendre alguna coseta, perquè ja veus que aquest dia no ens deixarà fer gaire cosa, penso. Pues em sembla a mi que sí. Per cert, Estrella, em sembla que aquesta noia que tenim tan guapa aquí darrere, em sembla que m'ha dit que cantarà alguna coseta i tot, no? Ah, sí, li agrada molt. Pues sí, segurament, a ella li agrada cantar molt, sí, sí, ho fa molt bé. A veure si... I canta i se'n va la pluja. Vinga, va, canta. Què vols que canti ara? Canta, va, canta. Que se vaya la pluja. Però què quiere que canta ara? Lo que sigui, lo que sigui. Vinga, lo que te salga. Oye, que ara me está poniendo nerviosa. Canta. ¿Qué quiere que cante? Lo que tú quieras. Va. Venga, vamos a cantar las dos, venga. Va, las dos. Cantemos una... Venga, ¿cuándo? ¿Qué quiere que cantemos? ¿Va? ¿Qué está David aquí esperando con el micro? Mira. Tú eres la cantante. Yo... Noche villana. Hoy desperté de un mal sueño y tuve ganas de ti. Y tuve ganas de ti. Hoy desperté de un mal sueño y tuve ganas de ti. Hoy desperté de un mal sueño y tuve ganas de ti. Y tuve ganas de ti. Pero... buscarte en mi lecho, solo y vacío me vi. Pero al buscarte en mi lecho, solo y vacío me di. Hoy tengo ganas de ti, pero tú no estás aquí. Dime cuándo volverán, hoy tengo ganas de ti. ¡Olé! Ya verás que la puja marcha. Ya marcha. ¿Sabéis una cosa? Me parece a mí que ya tenemos anticiclón hasta final de año. Ya tenemos verano. Ya tenemos verano para todo el año. O sea que todos a la playa.